Hola, xics i xiques, com esteu? Com porteu l'estar a casa? Anem a fer un poquet de mates. Vinga, tragau les monedetes de les bolsetes, ordeneu-les, separeu per euros i per cèntims i comencem. Igual que en els llibres d'arts que veiem nosaltres, podeu pausar el vídeo quan vulgueu o quan ho necessiteu. Vinga, allà anem. En mates comencem en el tema 9. A veure un poquet més. Es veu prou bé. Un poquet més. Allà anem. Vinga, en aquest tema 9 anem a comentar i a saber més coses sobre els diners. Primer de tot, posem la data. Jo, com no vaig escriure en el llibre, he posat estos paperets. I després mirem el número de pàgina, que està ací baix, 149, ens fixem que s'escriu en guionet i anem a començar. On creus que estan aquestes persones? Ja estic sentint-vos parlar dels parcs aquàtics, de lo bé que s'ho passeu quan aneu, d'aquell estiu que vau anar, que es vau banyar, que es vau tirar per un tobogan. Que guai, eh? El que anem a fer és contestar aquestes preguntes ací baix. Jo les posaré en el paperet. Aleshores, on creus que estan aquestes persones? Escrivim a un parc aquàtic. Escrivim bé aquàtic, amb Q i amb accent obert a la A. Següent pregunta. Quan costarà llogar 3 barques verdes i 4 barques grogues? Vinga, vos dono un temps per a pensar-ho. Podeu pausar el vídeo també. Anem a mirar ací dalt. 3 barques verdes que valen 5 euros cada una i podem pujar 3 persones. Si jo vull llogar 3 barques verdes que valen 5 euros cada una, quant em costaran? Quants euros? La resposta l'haureu de posar en euros. I 4 barques grogues? 4 barques, vos deixe pensar, a 3 euros cada una. Quants diners ens costarà? També donarem la resposta en euros. La següent pregunta. Quantes persones podran baixar en 2 barques verdes? En 2 barques verdes que pugen 3 persones en cada una, quantes persones són? El resultat el donarem en persones. I en 5 barques grogues, 5 barques, i en cada barca van 2 persones, quantes persones? Per últim, vos pregunta si haveu estat alguna vegada en un parc aquàtic. Aprofiteu aquesta pregunta per a contestar i recordar aquests moments en els que vos heu divertit molt. Recordeu les activitats aquàtiques que vau fer allí, si vau nadar, si es vau tirar per els tobogans, si vau llogar alguna barqueta. El que anem a fer també és preparar aquests resultats en els diners que tenim. Per exemple, i així repassem, 3 barques a 5 euros seran 15 euros. Prepare i agafe els bitllets. Ja sabeu que podeu fer-lo de diferent manera. El 15. En aquest cas jo he agafat 15. Si esteu en algú i voleu jugar, podeu pagar amb un bitllet de 20 euros i que vos tornen. Quan vos tornarien, 5 euros. Molt bé. Anem a preparar ara 4 per 3, 12 euros hauríem de pagar per llogar 4 barques grogues. Anem a preparar 12 euros.
Vinga, agafeu els diners. Un bitllet de 10 i una moneda de 2. Ja tindríem els 12 euros. Si esteu jugant en algú i voleu preparar per a que vos tornen, doncs, per exemple, podeu pagar amb 15 euros i que vos tornen, quan vos tornen, 3. Val. Continueu jugant amb els diners un poquetet, per exemple, si jugareu una barca de cada, quants diners hauríeu de preparar. I quan acabeu, si teniu ganes de fer més mates, poseu la data en la llibreta, escriviu una suma, una multiplicació. Si voleu, ara jo vos ensenyo alguna. Una suma així. I una resta. I així repassem un poquet de tot. Vinga, espero que vos servisca. Un beset molt fort.